Per si no ens coneixeu, som la Tere i en Jordi i en aquesta ocasió estem recorrent Gran Bretanya amb la nostra furgó. Si us agrada viatjar i descobrir llocs amb encant, seguiu-nos i veniu a fer el camí amb nosaltres. Marxem del càmping de Cherstey cap a Canterbury, agafar el ferri i cap a casa. Però de moment no podíem deixar de gravar el riu el càmping aquest està al costat del riu, que és el Tàmesis. Bueno, molt xulo. Només arribar, trobem la St. George Tower, el campanar de l'antiga església de Sant George, una de moltes esglésies medievals que hi havia dins les muralles de Canterbury. L'església va ser destruïda durant la Segona Guerra Mundial per un bombardeig, que la va deixar totalment en runes. Només la torre va sobreviure. El teatre que veiem és un dels espais més importants i moderns de Canterbury. És alhora un homenatge a un dels fills més il·lustres de la ciutat, Christopher Marlowe, dramaturg i poeta del Renaixement anglès i coetani de Shakespeare. El Jordi buscant un restaurant. T'ho juro, em fa anar per aquí, pel mar. Pel riu. Com que fa pel riu? Em fa anar per aquí, mira. I arribem a The Old Weaver's House, una casa antiga de fusta i pedra del segle XVI. Fa segles hi treballaven teixidors flamencs i hugonots i encara avui conserva aquell aire de temps passats. A dins tot és acollidor i ple d'objectes antics, cadascun amb la seva història. I al darrere un jardí ben curiós, amb vistes al riu i amb una decoració molt peculiar. Xulo, no? Anem a veure si dinem aquí a Canterbury. Sí, no? El lloc aquí al costat del riuet. Molt bé. Ens ha costat una mica trobar-ho, Jordi? Sí. Bueno, Vinga, al final tot es troba. tot i tal que sí. Bueno, ja tenim el típic pastís de carn. Què? Sí, sí, estic encantat perquè no sé com començar a menjar-me tot això. Doncs mira, tenim tota la tarda, Aquí ens hem fotut un pastís de carn caticades. Estava boníssim. Què es veu? Escolta, aquí vam estar-hi l'altra vegada, Posarem el vídeo per aquí dalt o per aquí baix. Per aquí dalt o per aquí baix? Perquè es vegi. Posarem un enllaç, sí.
A més era la tardor. La diferència entre la tardor i l'hivern. Sí. Ai, la tardor i ara la primavera. Totalment diferent. Amb gent, temperatura, tot. Ens trobem amb un dels parcs públics més antics d'Anglaterra, amb més de 800 anys d'història. El seu nom ve de Westgate Tower, la gran torre de pedra del segle XIV que vigilava l'accés oest a la ciutat. I aquí hi ha un arbre enorme. Mireu quin arbre. És un dels arbres més vells i imponents de la ciutat. Es calcula que pot tenir més de 200 anys i destaca pel seu tronc massís, rugós i cobert de protuberàncies, així com les seves branques gruixudes i exteses. Qui és aquest Tere? És en Geoffrey Chaucer. Va ser un escriptor, poeta i funcionari anglès considerat el pare de la literatura anglesa. Va ser el primer autor important que va escriure en anglès en lloc de fer-ho en llatí o francès, que eren les llengües cultes d'aquell moment. Edifici d'estil victorià que reuneix col·leccions d'art i fotografia de molts artistes del Regne Unit. La catedral de Canterbury. És impressionant, eh? Eo, què fem? Anem a mirar si es pot entrar. Anem. Em sembla que aquí està l'entrada, no? Aquí està l'entrada. Mira, preus. 20 lliures cada un. 20 lliures per 19,50, quasi 20 lliures per persona, 40 lliures els dos. La veritat el dirà d'avui. Com es passen, no? Molt car. És una... jo passo de pagar 40 lliures a l'església o aquí sí. Doncs no. Es passen molt, tu. Sí. Anem a mirar carrers. Anem a mirar carrers. Cap a on? Tot caminant pels seus carrers, ens trobem l'església de Sant Thomas de Canterbury, del segle XIX. Es tracta d'un petit temple catòlic dedicat a Sant Thomas Becket, arquebisbe martiritzat a la catedral el 1170. Ha arribat l'hora de dir adeu a Gran Bretanya. Ens emportem records plens de verd, pobles amb encant i paisatges únics, que quedaran per sempre en les nostres fotografies i vídeos. Un viatge que s'acaba, però que seguirem revivint cada cop que els tornem a mirar. Bé, ja estem al port de Dover, a punt d'agafar el ferri, fent la cua, i aquí la Furgi. Què, Tere? Què fas aquí? Cap a casa. Cap a casa! Gent. Saps què? Vaig a netejar el vidre.
Sí, era una de cagada. Ain't nobody like you. Talking about yourself and you make me smile. I can listen all night long. I tell you about the time when I first met you, listening to our favorite song. Walking on the street when you caught my eye. Something about the way you move. No, there ain't nobody. S'acaba, S'acaba. Bueno, encara ens queden uns dies per França, ja és anar fent, anar tirant, alguna visita, però no massa. Hem de fer el Sant Joan. Sí. Hem de comprar cava. Ai, i alguna coca si trobem alguna cosa, no? Sí, a França. Alguna coseta trobarem, també. Molt bé, vinga, continuem. Ain't nobody, ain't nobody. Sortim del port de Dover i comencem el viatge cap a Calais. I aquí els acantilats de Dover. Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. And you're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go 1,000 miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Com que estem a França, carinyo, Sí, anem a menjar aquí uns patés. Quins patés. Ja enyorau-me alguna cosa així, perquè allà no... Apa, Quins patés, espa... Ain't nobody like you. I en el proper capítol visitarem Chartres, on veurem la seva imponent catedral. I descobrirem com es fan els vitralls. Ens acompanyeu?